Pregunta següent és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula l'honorable senyor Oriol Junqueras, del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bon dia a tothom. Senyora presidenta, gràcies. Senyor president, queda poc més de mig any pel 27 de setembre, poc més de mig any perquè els catalans tinguem l'oportunitat de decidir si volem ser un estat independent o si volem seguir sent una comunitat autònoma de l'estat espanyol. I el cert és que tenim molts deures per fer. Almenys així ho entenem aquells que estem convençuts que el 27 de setembre el país escollirà el sí en aquest referèndum sobre la independència i que, per tant, les institucions hauran de començar a actuar en conseqüència des del primer moment. Per assegurar que guanya el sí, creiem que cal fer més evident que mai que les institucions del país estan abocades al benestar dels ciutadans. I per això totes les propostes pressupostàries d'Esquerra Republicana han tingut una clara vocació social. Convençuts com estem que les principals estructures de qualsevol estat són les escoles i els hospitals i els centres d'assistència primària i les universitats i que altres estructures, com per exemple la hisenda pròpia, la seguretat social, han de servir per garantir-ne el bon funcionament d'aquestes estructures fonamentals que són escoles, hospitals, insisteixo, universitats o centres d'assistència primària. Per això també és molt important, per garantir aquesta victòria el 27 de setembre, aclarir tots els casos de corrupció que hi hagin i totes les derivades que se'n derivin, i en aquest sentit valorem la seva compareixença en la comissió d'investigació. Perquè guanyi el sí, i en aquestes condicions de polítiques socials prioritàries, de lluita contra la corrupció, hem de fer uns deures i li voldríem preguntar quina valoració fa de la feina feta pel govern en els últims dos anys, en aquest camí, i en els propers mig any, en els propers sis mesos que queden abans del 27 de setembre. Té la